Els balls parlats del seguici festiu de Valls van tornar a l'escenari de la plaça de l'Oli per escalfar motors abans de l'esclat de la festa major i escampar als quatre vents les misèries de l'actualitat ballenca. S'hi va trobar a faltar el ball de vells, però en contrapartida el nou ball de Pastorets Adult es va estrenar en aquest emplaçament. Ja era hora de fer salt! Després de 10 anys petits, aquí estem al ball d'adults i més amb aquests nous vestits. Els dos balls de Pastorets, l'adult i l'infantil, els va acompanyar al ball de Gitanes. Els versos d'uns i altres van ironitzar sobre les decenals o episodis com el carril bici. Van carregar contra el gestor cultural de Valls, van fixar-se en el cas d'abús a un menor que va esquitxar un regidor ballenc i van tornar-se reivindicatius contra el pla d'industrialització de l'Alt Camp que havia presentat la Generalitat. Protegim el territori, flora, fauna i patrimoni. No ens vengueu titulars per fer callar el rebombori. No volem macroprojectes, camps negres de plaques solars. Que els fotin al polígon, que està mal aprofitat. No és un ball parlat i té un tarannà molt més solemne i cerimonial. La Moixiganga també va actuar en aquesta prèvia de Sant Joan. Ho va fer després d'obrir la capella votiva de Sant Joan, un acte simbòlic incorporat a la litúrgia festiva els últims anys. La Moixiganga de Valls va tancar a l'entorn dels arts del celler del Paborde el primer tast tradicional de la festa ballenca amb la representació de les 11 figures al·legòriques que formen el ball. La Moixiganga va prendre el protagonisme al foc que instants abans havia recorregut els carrers del barri antic. Diables i Drac de Valls Petit van protagonitzar un correfoc infantil seguit per un públic nombrós amb ganes de festa.